Però no, però has de comprar tones, vols tenir una vegada més aquí, una mirada de xampat sobre de tot, per si cada ha danyat el vinyo esportiu Borreres, no hi cobrem. Vam trobar abans abans el president perquè podem fer aquest acte com a recepció oficial en el club i també amb els jugadors, per donar-vos l'enhorabona no només pel partit d'ahir, que la veritat jo vaig passar bastanta pena, però es porté perquè es va avorrir. Però no, la veritat és que va ser un partit guapo, el vaig fer passar molt de gust i també dono vots enhorabona per tota la temporada. Vull dir, en xerràvem ahir amb gent de la junta directiva, no només dono vots enhorabona vots com a equip, també a la junta directiva que fan una gran feina, que aquesta feina està veient els seus resultats, perquè després de 40 anys Unió Esportiva Borreres passarà a una categoria superior, primera regional preferent, se diu, no? Com s'ha de metge de primer preferent, però m'ho han explicat. Per tant, això és molt bo per poques com a equip i perquè també estàs donant llum a altres esportistes que tenen ganes de jugar a futbol i que vol que el seu reflexe del sacrifici, que aquest sacrifici té la seva recompensa en positiu. I per nosaltres això és important perquè hi va haver també una persona que m'ha dit en futbol, perquè a Borrer no només són convertits, també tenim altres coses bones, molt bones, com és l'esport, que sempre ha estat un dels potencials del municipi, que volem apostar perquè així sigui, que ens teniu sempre en el nostre costat i seguirem en el nostre costat per ajudar-vos amb el que faci falta. I res, el president crec que vol dir unes paraules, sense dir-ho, que ja Donors i distincions, allà on queda reflectit per la història els fets importants que passen en el municipi. Crec que aquest és un fet prou important perquè consti en el llibre Donors i distincions. Per tant, el president haurà de firmar que quedarà constància que Unió Esportiva Borreres, dia 2 de juny, era el 2 de juny, va pujar a primer preferent. Així és que endavant, diem, portem les paraules que ja firmarem. No, la senyora Valdés, en representació de l'Ajuntament de Borreres, felicita l'Unió Esportiva Borreres pel... perdó, perquè són sense suets, no sé com ho diuen. És que són sense suets, no hi vaig. Pel seu ascens a primera regional preferent, Borreres 3 de juny del 2019. La Valdés i el president de l'Unió Esportiva. Per tant, diem, tot bé. Jo penso que els teus renets ho veuran, que se firma bon. En el part de part dels discursos, si voleu, els jugadors podeu venir també a l'estatiment i deixar la vostra firma aquí perquè també les vostres futures generacions sàpiguen quin equip formava Unió Esportiva Borreres l'any 2019. Això és que diem, tot sabrà les temes. Bueno, jo, la segona de setmana de l'home és el teu preparat i a més d'experiència i bueno, fa molt bé. Ja no l'he preparat, però en primer lloc vull donar gràcies als jugadors per haver fet una temporada excel·lent. Tant és que ho jugueu més com es pot jugar menys, és que ho heu portat. Ho heu estat en els entrenos, o heu estat poc, normal. Crec que si jo t'hi vol estar poc bé, però... Ha anat una temporada exemplar, ho heu estat en els entrenos, perquè quan veus un... Quan tu em vas a l'entrenar, veus que és entrenador i veus un millor de gent quan entrenen, doncs passa el gust de fer la feina que t'ha de fer darrere que hi ha els lots que volen seguir endavant. Si te'n vas a l'entrenar de veus quatre dates, doncs dius per què collons de fer tanta feina amb altres, per tant no ens ajuda. Llavors vull donar l'enhorabona a tots perquè heu estat un equip exemplar, tant uns com els altres. Això és el primer que vol. També vull donar les gràcies a la superdirectiva que tenim d'altres,
directiu nous, noves cares que entraran per l'any que ve, i no tinc gaire cosa més que dir perquè... Bueno, si visió, però ara... Però la sedició és el número 12. I ahir, per exemple, la sedició va recolzar en 100%. El camp, inclús avui, que hi ha hagut moltíssima gent que m'ha donat l'enhorabona, i vinguin un passat cada 10 minuts o cada mitja hora de gent que m'ha donat l'enhorabona. Tant pel partit d'ahir com per la temporada que hem fet i per haver fet campions. La sedició ahir, bueno, jo no havia vist el camp tan ple l'any. No sé si hi ha altres pits, hi ha tanta gent o no, però com ahir, no. I també va ser el jugador número 12, l'afició va passar gust, aquí van acabar com un partidari del ministre, i ja hi va haver més que dir. Tenia el pres una mica de dir que si ho passés juntament, però això em pira. Avui no és cap primer moment que... És un orgull tenir un equip que representa un poble i que puguem anar per tot en sa cara alta. He de fer una cosa. Ahir en el darrer partit era contra un campionat. Hi havia jugadors que varen dinar amb altres, jugadors d'un campionat que varen dinar amb altres, i m'ho van dir que odiaven el Santa Maria, odiaven no. No eren simpatitzant del Santa Maria ni del Carme. En canvi, un d'aquests jugadors m'ho va dir que li havien fet una entrevista per Canal 4 i dir que li agradaria que el poble fes campió, perquè no hem tingut problemes en cap equip. Hem estat un exemple de bon comportament, on han tret una sola targeta vermella en tot l'any, i això diu molt, molt, molt. Un club, un entrenador i un jugador. Per acabar el partit i desfermar, el primer que van fer va ser
setmanes com Zari, és Zari, i és per llevar-se d'orar. I és veritat que és un detall molt bo per ells i que donen un valor com a club de Porreres molt bo. I crec que això serà recordat pel seu comportament. Després, bé, gràcies directiva, perquè el que ha dit Escapi m'ho ha dit molt, tot. I també gràcies especial al cos tècnic, en Manolo, en Joan, en Marga, en Marc, sobretot en Marc, que tenim aquí, que ens ajuda molt el dia a dia i sobretot per aguantar, que és difícil. Sí. I res, ha estat una temporada, bueno, seguirem lluitant. I el millor que vaig dir abans del partit, que abans del partit ja vaig dir que érem campions, perquè el grup humà que han format, el bé que se duen entre tots, les bromes que se fan i el que s'ajuden tots, està perdent un resultat. I això que ha format segurament d'aquí molts anys, jo sé que encara se seguirà inventant, encara recordaran batalletes, i això és més important que el que estic fent esportivament, que el món. Molt bé. Thank you.